molts sem els nord-catalans que hem après a l'escola de la República que les fronteres són naturals, que els rius i les muntanyes traçarien línies tan evidents que no podrien sorgir formes geomètriques. De fet, el dogma de la frontera natural neix a finals del segle XVII i s'amplia amb la Revolució Francesa quan toca imposar la idea d'estat-nació. I l'hexàgon s'inventa just després de la guerra franco-prussiana, quan toca adoctrinar i formar soldats pel proper conflicte. La història, però, nos ensenya que no hi ha res més flexible que una frontera. I a casa nostra ho hauríem de saber prou, que les fronteres se mouen. Després del Tractat dels Pirineus, els comtats de Rosselló, Conflent i la meitat de la Cerdanya són annexionats al Regne de França. I caldrà anys abans de definir la nova frontera, amb algunes coses rares, com Llívia, que per Sevilla s'escapa del llistat de municipis que han de passar a ser francesos. De ser al nord d'un país passem a ser al sud d'un altre. Poc natural, tot plegat, oi?